Molt bones, arriba Sant Jordi i us haig de recomanar un llibre. Un dels meus llibres preferits és Fouché, la biografia d'aquest polític de final del segle XVIII i començament del segle XIX, d'aquesta època tan convulsa que va ser la Revolució Francesa, Imperi Napoleònic i després monarquia a França, no? I és per al gran artista austríac Stefan Zweig, per mi un dels millors escriptors de la història de la humanitat i, sens dubte, el que millor s'introduïa als personatges. Quasi bé podies sentir el que devien sentir cadascuna de les persones que constaven en les seves biografies. A més, és un personatge molt curiós, no? És un polític que sense tenir una gran talla al final va sobreviure a Napoleó, a Robespierre, a Murat, a Talleyrand, a moltíssims grans personatges d'aquesta època que al final va conformar el que és la nostra època moderna, no? Acabar amb aquest antic règim. Per tant, crec, sincerament, només per aquest gran escriptor que és Stefan Zweig, crec que val la pena que ells que no el coneixeu llegir.